Hola, bona tarda, soc Guillem Alsina, per al Músic Tecnològic i estem al showroom d'Acer, aquí a Barcelona, al Mobile World Congress, a la prejornada inaugural. El Mobile, de fet, comença demà, però extraoficialment i avui per premsa ja es comencen a veure showrooms i ja podem començar a parlar amb les companyies. Una d'aquestes és, com us he dit, Acer, que ha ocupat un restaurant molt cèntric d'aquí de Barcelona i que ens ensenya diverses coses. Entre elles, aquest terminal. És l'A380 d'Acer, podríem dir que és el seu telèfon flagship actualment. Si us fixeu, aquí tenim el model, tenim un Android 4.2.2, tenim un xip que va 1.3 diversos, amb un giga de memòria RAM. Si us fixeu, la interfície gràfica, de fet el tornaré a obrir perquè ho podeu apreciar, és una interfície molt personalitzada, en la qual, per exemple, podem veure aquí perfectament com Acer ha volgut personalitzar total i absolutament no només aquest model, no només aquest terminal, sinó tota la gamma que es composa de 3 o 4 telèfons que són els que estem veient aquí. Curiosament, els tablets no tenen tant aquesta personalització, sinó que és més un Android pur, un stock Android. Característiques destacables d'aquest telèfon? La veritat és que, sent sincers, poques. Creiem que Acer en aquests moments no pot lluitar de tu a tu amb altres fabricants com Sony o com Samsung, que per tant es limitarà a lluitar amb preu i sí, un telèfon que almenys en el seu terminal flagship ens ha donat molt bones sensacions pel que fa al seu rendiment. A nivell de programari, evidentment les solucions com per exemple l'Acer Cloud pròpies de la companyia, però poca cosa més que tinguem a destacar realment d'aquesta marca. Lluitarà en preu, per tant és una opció molt destacable, molt recomanable per a aquelles persones que voleu un smartphone amb bones capacitats, amb bones qualitats, però no us vulgueu gastar gaire. Tingueu estar amb tot. Soc Guillem Alsina i això és tot. De moment, no deixeu de fer